Per al grup republicà, l'equip de govern no ha estat prou sincer amb el projecte de Cancellarès. Segons la portaveu d'Esquerra, Bàrbara Lligadas, l'equip de govern tan sols va permetre un mes per presentar al·legacions a un projecte urbanístic que dista molt del consensuat amb els veïns el 2013. Creiem que és un greu error per part de l'equip de govern. Ens argumenten que això ho tenen pactat amb els veïns. Això és mentida. Va haver-hi unes reunions el 2013 i es va pactar un pla urbanístic que no és el que ara tenim sobre la taula. A més, el que més volien els ciutadans d'aquest barri era que arreglessin el seu barri, de Can Palmer, no que construïssin pisos aquí. Per altra banda, també l'equip de govern argumenta que és que fan falta pisos. L'equip de govern té planificat 3 projectes urbanístics que construiran uns 5.700 pisos arreu de Viladecans. Realment calen més pisos? La portaveu republicana ha recordat que amb aquest projecte la masia de Cancellarès, bé cultural d'interès local, quedarà envoltada per 238 habitatges repartits en 7 blocs de 3 a 9 plantes. Una edificació que, segons els republicans, no es pot justificar amb la creació de pisos socials. L'equip de govern diu que és que hi faran habitatge social. Bé, doncs que el facin en els 5.700 pisos que hi tenen projectats en altres projectes urbanístics. Aquesta ciutat no necessita més pisos, necessita instal·lacions esportives, culturals, espais d'oci, serveis de qualitat per la ciutadania que ja tenim, que els arreglin els seus barris. Lligadas també nega que amb l'actual projecte es guanyin equipaments esportius, assegurant que es perdrà la piscina descoberta i acusen l'equip de govern de deixar d'agradar equipaments per justificar el seu enderroc i construir més pisos. Ara, el grup republicà portarà el projecte a la Comissió Territorial d'Urbanisme perquè es pugui revisar.